Què passa, gent del món? Països catalans? No, gràcies. Què són els Països Catalans? Són una antiga nació unida per la llengua i la cultura catalana. Mentira! Són un invent del pancatalanisme de finals del segle XIX, època en la que naixeren moltes altres teories nacionalistes superromàntiques, però sense cap base científica, com el pangermanisme, que era la base de l'ideologia nazi. I els Països Catalans és una d'elles. Els polítics panques, abreviatura de pancatalanistes, l'utilitzen per a crear un sentiment nacional de la res i així guanyar vots en defendre-lo. La mateixa estratègia de moltes nacions. La cosa és que l'idea dels Països Catalans és una idea colonialista, perquè no se centra només en Catalunya. Així en València i en molts altres llocs se nega la cultura pròpia i se trasllada tot a un origen català. I qui s'ha encarregat de tot això? Els polítics, o més bé, qui paga els polítics. Perquè realment qui guanya en aquestes polítiques expansionistes són les empreses catalanes, que són les més grans d'Espanya. Des de fa 30 anys els valencians patim un genocidi i suplantació culturals. En les escoles s'estudia un híbrid valencià-català i una història de repoblació catalana. El Banc de València perteneix al Banc de Catalunya. Se du anys intentant canviar la bandera i el nom del territori per a que s'amoldi a Catalunya. I inclús se li vol donar una suposta nacionalitat catalana als valencians. Diuen que les veritats a la cara fan mal, però jo no me calle. Països catalans? No, gràcies. I bé, això ha sigut tot per avui. Dóna-li a like, subscriu-te i comparteix el vídeo amb els teus amics. No te baixes del món!